Doncs avui s'inaugura la nova seu del Centre de Formació i Creació Escènica El Timbal, aquí al barri del Fort Pienc, de Barcelona. A les 2:15 s'obriran les portes d'aquestes noves instal·lacions amb una petita festa d'inauguració i uns parlaments. Però nosaltres ens hem acostat uns minutets abans per fer-hi un cop d'ull i ens acompanya Marc Brualla, coordinador d'estudis per a nens i joves. Què hi podem trobar? Que estem en una de les sales d'aquesta festa d'inauguració i heu articulat un photocall. Sí, bueno, trobem moltes sorpreses avui aquí en el Timbal i en aquesta sala en concret estem al Photocall, on tothom que vingui a la festa d'inauguració podrà fer-se fotografies, aquí hi ha elements de trezzo, es podran disfressar mínimament amb cosetes teatrals, i llavors hi haurà unes pissarres on poden posar algun desig, algun missatge dedicat al Timbal. I què representa aquesta escenificació? Bé, és un camerino del teatre. No sé si us heu fixat, a l'entrada tenim ja el rètol del timbal, són les bombetes típiques dels camerinos dels teatres, i aquí intentem reproduir també un camerino amb les bombetes també clàssiques dels teatres i tots aquests elements per maquillar-se, per vestir-se i per passar-ho bé, diguéssim. Mentre ens desplacem en una d'aquestes altres sales, d'aquestes noves instal·lacions que també heu articulat per la festa d'inauguració, explica'ns què us aporta aquest nou espai que no us aportava l'anterior. Bé, estem molt contents d'haver fet aquest canvi. Nosaltres portem 46 anys ja d'història del Timbal. Aquesta és la tercera seu, estàvem a Ciutat Vella antigament, i amb aquesta nova seu, sobretot, el més important de tot és que podem oferir el nou cicle formatiu de grau superior, compleix la normativa, perquè és un espai a nivell de confort, a nivell de seguretat, a nivell de temperatura, a nivell d'accessibilitat, compleix la més estricta normativa per poder oferir tots aquests estudis. Perquè a més d'inaugurar aquesta nova seu, estreneu aquest títol oficial de formació professional. Exacte. Fa molts anys que batallem junt amb la SET, amb l'Associació Catalana d'Escoles de Teatre, perquè la Generalitat dotés d'un títol homologat i oficial als alumnes que acabaven els nostres estudis professionals, i ara tenim per fi el cicle formatiu de grau superior en tècniques d'actuació teatral. L'hem començat aquest any i estem molt contents. I això que ens explicaves també fa 46 anys de la història del Timbal com a escola, 6 anys de la història del Timbal com a cooperativa, i en aquesta nova sala que ens trobem ara hi podem veure una pinzellada. Sí, d'aquesta història. Tot va començar amb l'Anton Font, que el vull anomenar, que va ser el fundador de l'escola, que avui serà aquí, i li farem un homenatge i un reconeixement, que se'l mereix. I aquí tenim una mica la mostra tant del Timbal com a centre de formació, amb uns monitors que tenim aquí a l'esquerra, i a la dreta el Timbal com a cooperativa de treball associat, que aquest és el 6è any que som cooperativa, i deixen destacar que el fet de ser cooperativa ens ha permès també afrontar tota aquesta moguda, diguéssim, de canviar-nos de local, perquè ens ha d'ajudar molt la intercooperació entre cooperatives, ha estat bàsic. I al Timbal com a escola teniu un mètode de pedagogia propi. Sí, tenim el sistema CODA. El sistema CODA des del 96 es va començar a activar aquí al Timbal. És l'únic lloc on es pot estudiar aquest sistema. No em vull posar tècnic amb el sistema, però és un sistema bàsicament integrador de molts d'altres que ja existeixen o que han existit, i que permet no dissociar des de l'inici el treball intern i extern de l'actor. Posar èmfasi en l'actor creatiu des del primer dia. I més de 15.000 alumnes han passat per aquesta escola. Sí, ja diríem, jo ja calcularia cap als 20.000, diríem, pràcticament, en tots aquests anys, i estem molt contents, a més, que en aquest canvi de local estem notant que la gent ens segueix, a l'haver-hi un canvi de barri no hi ha hagut problema, i fins i tot estem augmentant alumnes, per tant estem molt contents. I d'aquí surten ballarins, actors, actrius... Sí. Diguéssim que a banda dels estudis professionals, que són els que fem al matí, amb aquest cicle formatiu de grau superior, tenim els estudis de tarda, en el qual hi ha gent que vol professionalitzar-se en el futur, però també ens podem trobar persones que ho fan com a creixement personal, com a tècniques per parlar en públic, per expressar-se millor, perquè han de parlar, potser han de fer conferències per la seva feina. Llavors, els estudis de la tarda engloben tot aquest tipus de gent. Doncs moltes gràcies, Marc. En breus instants s'obriran les portes d'aquestes noves instal·lacions i es donarà per inaugurat aquest nou espai i també el títol oficial de formació professional que marcaran el futur d'aquesta escola.